Hola, benvinguts a la segona sessió de castellà. Avui anem a treballar el verb, les característiques del verb. La pàgina que anem a treballar és la 118 i anem a veure les característiques del verb. En primer lloc, ja sabem algunes de les característiques que tenen aquestes paraules. Per exemple, podem saber si és singular, si és plural. Singular, recordem, singular és que era una persona i plural era que era dos o més persones, és a dir, singular seria jo, tu, ell, per exemple, compre, jo compre, seria singular perquè és jo. Tu dines, tu seria singular també perquè és tu. Però si jo dic nosaltres comprem, serà plural perquè som nosaltres, és més d'una persona. Aleshores, sabem si és singular o plural. Així, en la pàgina 110 ens diu quines característiques s'ha de reconèixer en una forma verbal. Fes les activitats i ho sabràs. La primera activitat no cal que la fem a la llibreta, però sí que vull que la feu mentalment, o sigui, que la feu sense copiar-la, però que la feu. Per exemple, nadem què serà? Nadem nosaltres, plural, doncs ficaríem una P. Vindré, qui vindrà? Jo vindré. Aleshores fiquem una S perquè seria singular. Seguim. El nombre que pot ser singular o plural, és a dir, segons el nombre de persones que realitzen l'acció. Si és una persona serà singular i si són més d'una, plural. També pot ser la persona, altra característica. La persona que realitza l'acció. Pot ser primera persona, seria jo o nosaltres, segona persona seria tu o vosaltres, i tercera persona seria ells o ell, o ella, o elles. Si l'acció la realitza una altra persona, és a dir, externa. Així tenim exemples en primera persona, treballe, treballem, jo treballe, nosaltres treballem, segona persona, tu treballes, vosaltres treballeu, i tercera persona és ell treballa o ella treballa i elles treballen o ells treballen. Algunes formes verbals no expressen persona, és a dir, per això s'anomenen formes no personals. Ahí tenim l'infinitiu, que és l'arrel del verb, parlar, per exemple, l'arrel no és del verb d'on es conjuguen totes les altres formes verbals. L'infinitiu, parlar, gerundi, parlant i participi, que és parlat. Parlat, parlada, parlats, parlades. Després, el temps i mode. El temps ens indica en quin temps està passant. Si és en present, està passant ara. Passat, temps que ja ha passat, i futur. Tenim exemples com, per exemple, en present, jo puge, passat vaig pujar, i futur, pujaràs. I finalment tenim el mode. El mode, indica l'actitud del parlant. Pot ser mode indicatiu, matinaré, per exemple. Mode subjuntiu, expressen fets no reals o possibilitats. Tant de bo ploguera. Ojalà que vingueres al sopar. I mode imperatiu expressen ordres. Ves, o vine, o, per exemple, si fora vine, o fes la feina. Són modes imperatius. Recordem, nombre i persona del verb. Nombre, singular i plural, depenent les persones que participen. Persona, primera persona, jo, nosaltres, segona persona, tu, vosaltres, tercera persona, ella, ell, elles, ells. Temps, present, si passa ara, passat, si ja ha passat, i futur, el que passarà. Mode, indicatiu, accions reals. Subjuntiu, possibilitats. Poden o no poden ser reals. I imperatiu, obligacions. Continuem. Activitat 1. Respon. Què indica el nombre d'una forma verbal? I la persona? Doncs mirarem dalt. Què indica? El nombre d'una forma verbal indica
Doncs la persona o la quantitat de persones, val? Que participen. I la persona, val? El que siga. Què són les formes no personals d'un verb? Quines són? Pues les formes no personals d'un verb són tals. Quines són? Són estes tres. Val? Quin mode verbal utilitzaries per a dir a algú que tanque la porta? I per a dir que no ho faça, doncs mirem en el mode i el que més vegem que siga convenient el posem. Després, pàgina 119, activitat 2. Digues en quin nombre, en quina persona estan les formes verbals d'aquest text. No hi ha que copiar el text, però sí que busquem les formes verbals i posarem nombre i persona. Val? I ja està. Després, no hi ha que ficar ni el temps ni el mode. Únicament nombre i persona. Si està en plural, singular, primera, segona persona. Val? Activitat 3. Localitza la forma verbal intrusa en cada grup i digues en quin temps, present, passat, futur, estan la resta de les formes. Vindreu, sabré, cantarem i diran. Val? Estan totes en un temps verbal, en passat, present o futur, però hi ha alguna que no. Val? Aleshores, fixeu-se molt també en els accents. Per exemple, no és el mateix podrem que poguérem, per exemple, o cantarem que cantàrem. Val? Fixeu-se una miqueta en els accents. Bé, activitat 4, el mateix. Únicament, en el 3, únicament seleccionar la que no està en el temps que toca i ja està. Activitat 4. Classifica la forma verbal de cada oració segons el mode en què es troba. Doncs veurem la forma verbal i ficarem si està en indicatiu, en subjuntiu o en imperatiu. Apuntem imperatiu, pam, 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 pam. Indicatiu, pam, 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 pam. I subjuntiu, pam, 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 pam. Val? I la 5. Completa cada oració amb la forma no personal que corresponga. I digues quina forma és. Recordem, formes no personals teníem l'infinitiu, gerundi i participi. Val? Mirem en la pàgina anterior i ja està. I bé, i el resum sí que m'agradaria que el copiar-ho també. Val? Feu el resum, les activitats no hi ha que copiar els enunciats, però el resum sí que el copieu i així ens aprofitarà per a refrescar. Podeu, si voleu, fer el resum primer i després les activitats, o primer l'activitat i després el resum, el que vulgueu. Val? Doncs bé, vos deixo, aneu fent i mica en mica. Si hi ha algun dubte el que siga, al correu i jo en seguida que ho veja vos conteste. Val? Vinga, moltes gràcies i adeu.